Molt bé, i ara continuem amb més cosetes, com és la presentació del llibre de Lluís Feliu, que, Incident zombi al Cap de Creus, Operació RAC. El títol ja impacta, el llibre ja impacta, el títol és que et crida l'atenció, que suposo que és el que buscava en Lluís. Ell va presentar el passat 3 d'octubre el seu llibre en l'Espai Beta de la Biblioteca Pere Calders i allà ell ens va explicar una mica de què va el llibre, la novel·la, una novel·la d'intriga i d'acció que té el desenvolupament en territoris que a nosaltres ens resultarà molt familiars, tot aquell que ho llegeixi, i llavors, quina millor manera d'anar-hi que ens expliqués una mica del que anava la seva obra. Hem de dir que també ell ja té nous projectes en ment, no para, sí que vam anar a la presentació d'aquest, però suposo que en breu tornarà a publicar un llibre. Doncs, si us sembla bé, que ens expliqui ell mateix. No, jo crec que en Lluís la feina que ha fet, que molt ben feta, i em sembla que és molt interessant, és que vol posar les paraules que es diuen normalment en el diccionari, no? Jo ja ha fet un llibre anterior a aquest és el tercer llibre que fa, però en el primer hi posa noms, topònims o frases fetes d'aquestes que es diuen en el poble que acadèmicament poder no es diuen. És que sempre ha sigut un apassionat de la llengua catalana i de les dites i refranys populars, però esclar, ara ell ja havia fet llibres sobre això i ara ja tira ja més cap a el gènere de la novel·la. Ho va deixar molt clar, hi ha, diguem-ne, no sé si és la paraula correcta, hi ha argots populars que venen de molt lluny i que no estan precisament no estan en el Pompeu Fabra. Sí que estan en l'idioma català, Sí, a l'idioma català segurament, però vull dir que, esclar, si no estan al Pompeu Fabra és la forma més fàcil de que això es vagi perdent. Per tant, el que ha fet ell està molt bé, perquè almenys és un record viu de les frases que s'empleaven potser en el segle XIX. De com parla la gent. De com parla la gent del poble, exacte, al carrer. Exacte. Sí, val la pena. No, és molt interessant que ho faci, i a més és un home que quan t'ho expliqui ho explica amb tant d'entusiasme que t'engresca, no? Sí. Però aquest llibre que ha presentat és totalment té res a veure. No té res a veure amb el que estem dient. Cuidado, Però vaja, que també, home, també està bé, perquè també t'ha cridat l'atenció. Tu ja dius incident zombi, home, Cap de Creus. L'has de llegir, Sí. Doncs, si us sembla bé, escoltem... Sí, veiem-ho com va anar la presentació, i tant que sí. Davant. Que en aquest cas en Lluís, i ara sí que em centro en l'obra que avui ens ve a presentar, que ens vens a presentar, és un goig i és fantàstic que hi hagi, doncs, en aquest cas, un ple persones, autors locals, que escriguin històries, algunes més reals, altres potser inventades, però que el marc on succeeixen aquestes històries sigui el municipi de Llançà, i que sigui també en el nostre municipi qui passin històries tan trepidants. L'obra d'avui, que evidentment qui us en parlarà és en Lluís, l'autor, però per fer-vos un breu resum, és una aventura de ficció que succeeix en la nostra contada. En tot cas, com us deia, qui ens explicarà, qui ens parlarà d'aquesta obra és evidentment en Lluís. Agrair-vos en nom d'ell mateix i de l'Ajuntament de Llançà i de l'àrea de cultura la vostra presència. És fonamental en aquest cas que sempre quan una persona tira endavant una iniciativa, com en aquest cas en Lluís, hi hagi gent que l'acompanyi, i dir-te en nom de l'Ajuntament de Llançà que ens tens pel que calgui, que et desitjo amb aquesta obra literària molt d'èxit, i una vegada més, gràcies en nom de l'Ajuntament de Llançà. Gràcies.
Com sabem, a l'hora de construir una novel·la, un dels principals fonaments és la ubicació dels fets. Per què volia triar un escenari que fos a casa nostra? Doncs bueno, perquè he arribat a la conclusió, veiem moltes pel·lícules i moltes sèries i moltes aventures d'altres puestos, que és un dels llocs més interessants i complets on hi poden passar extraordinàries aventures que res tenen que envejar altres terres, no? Tenim valls, muntanyes visualment encisadores, paisatges guarnits en planures, volcans i boscos feréstecs. També tenim una meteorologia tan benèvola com furibunda. Tenim uns pobles amb tipisme que van de la invasió turística que els fa quasi intransitables a la més buida solitud. Tenim l'incomparable mar d'una costa agresta i meravellosa banyada per un mar cristal·lí i extrem, i el Cap de Creus, que és un prodigi natural. I això del Cap de Creus no ho dic jo, que visc aquí i encara per feina no he pogut voltar pel món per poder-ho comparar. Però m'ho ha reconegut un eminent bussejador esportiu que té una empresa que treballa arreu del món. De llocs amb enclavaments marins naturals n'hi ha molts, per tot el planeta. Però el submarinista que busca una naturalesa espaterrant junt a una aventura increïble només ho pot tenir al Cap de Creus. El primer que podeu constatar en aquest volum són uns capítols inicials molt curts. Això és degut a que la narració va néixer amb la intenció de ser publicada setmanalment al meu blog, La República del Cap de Creus. Però a l'anar agafant envergadura la trama vaig decidir que seria una bona pensada passar-ho al paper. Amb el temps us podré dir si ha sigut una bona pensada o no. Potser, ja enmig de la lectura, quan el llegiu, podreu pensar i preguntar-vos per què la infecció zombi no ha arribat fins a Barcelona, on el mal aconseguiria milions de víctimes. No puc negar que en un principi la idea era tentadora, no per res personal, esclar. Però l'any passat vaig haver de fer un viatge a la capital i al sortir del forat de l'estació i mirar al voltant en perspectiva vaig comprendre que els meus zombis acabats de ressuscitar encara eren de poble. Allà es trobarien desubicats i a mi se'm feia feixuc intentar acomodar-los en aquell desconegut, accelerat i inabastable escenari. En aquell moment vaig pensar que aquella bona gent ja en tenia prou amb el seu. I bé, no em voldria allargar més, em sembla que us he comentat tot el que he cregut que us podia interessar sobre el tema. Ara, evidentment, només em queda animar-vos, a part de comprar-lo, de llegir-lo, que és el que més interessa a l'autor, que els llibres es llegeixin, no es deixin a la tauleta de nit, no, sí, el llegiré dintre de no sé com, no, a veure si pot ser, llegiu-ho. I la meva intenció és que de la mà d'un argument sòlid i àgil, jo crec que no és farragós ni pesat, amb girs inesperats podeu gaudir de com els protagonistes se les empesquen per lluitar contra el dimoni, zombis, espies, agents secrets, perilloses corporacions eclesiàstiques i foscos interessos militars i de multinacionals. Ho faran amb modestos recursos, però amb perspectiva i perspicàcia, posant damunt la taula el valor i la determinació que se'ls reclama als implicats en aquelles hores fosques. Al final, tot plegat acaba convertint-se en un assumpte de transcendència mundial amb desenllaç al nostre petit poble, on des del campanar es pot veure el campanar veí. I fins aquí aquesta petita xerrada amb la que he intentat explicar-vos una mica com va sorgir aquest projecte, les seves diferents fases i les intencions amb les que s'ha anat consolidant aquesta nova obra. Si algú de vosaltres vol fer alguna pregunta, la pot fer sense cap problema. Moltes i moltes gràcies.